Bones, benvinguts a l'Encuentro, un programa, poca neurona i molt! Encuentro! Arsa! Nou capítol de l'Encuentro, amb tota aquesta penya loca, molta gent aquí, moltes coses que explicar, però això té una explicació. Nou capítol de l'Encuentro, que serà, bàsicament, la prèvia del Barça-Madrid, 28 d'octubre, a les 4 i quart. No se'l podreu perdre. A més, amb la nova inauguració de la penya, que ara ho parlarem, no m'enrotllo més, avui no hi haurà res, avui no hi haurà seccions, avui no hi haurà absolutament res, només que tertúlia, futbol i xauxa i xerinola. No hi ha ni el Roger ni el Raül, també. Sí, hem d'explicar que el Roger no ha vingut perquè no li interessa el tema i el Raül està a Perú. Començo per la dreta, sector merengue, mig deport. Moya, com estàs? Bones, pues bé, tenia ganes de venir a l'Encuentro, la veritat. Qui ets, així, ràpid, de quin equip ets i una cosa que em vulguis dir, així ràpid, va. Vale. El meu nom és Quim Moya, o Joaquim, tothom diu Moya, però bueno. Visc a Montblanc, tinc 22 anys i sóc molt del Madrid des de petit i et vull dir que el Madrid guanyarà aquest any el triplet. A veure què li diu més grossa. Continuem, que avui serà una locura. Som 7 aquí. Som 7. És el capítol amb més gent que he fet mai, eh? Som 7 rabos aquí repartits, o sigui, tranquil·litat. És molt locura. Santi, Santoig, com et diuen? No et conec massa, però bueno, ets merengue? Soc merengue de tota la vida, òbviament. Bueno, de petit tens alguna confusió que a vegades passa. T'intenten menjar el cap, però bueno, ara estic al bon camí, com diria Thibaut Courtois. I dit això, doncs, res més. Afegir que hi ha algunes persones que ara estan posant en dubte la meva integritat com a madridista i jo vinc aquí a aclarir això. Ho parlem després? Perfecte. Gerard Mariano, convidat que volíem portar fa unes setmanes, al final no ha pogut ser, després vindrà segurament com a convidat. Explica'ns, què fas aquí? Jo pensava que això era un debat del Depor. Jo... A mi l'Àlex m'ha trucat a les 4 i mitja, acabat de dinar, m'ha dit, vols vindre? I jo, vale, va. M'afico la meva camiseta al Depor. Perquè ets del Depor? Que va. No, sí, de la pena. Tu de quin equip ets? Jo, si tinc que escollir, el Barça. Ets el Barça, vale. Sí. Per escollir, però... Avui no ho sé. Però m'és igual, la veritat. A tu què pots el sector madridista, llavors? Què pots el sector madridista? No, però sóc del Barça, però jo em podria ficar una samarreta del Madrid, la veritat. Te la sué, bàsicament, sí, els colors te la... Porto una del Depor, o sigui... Anem al sector blaugrana? Anem al sector blaugrana o què, nois? Josep Bacardí, intueixo que tots saben que és del Barça. Sí. Porto la camiseta del Barça. És l'única samarreta que tinc del Messi, perquè, clar, Messi se'n va anar fa 2 anys i vaig dir, abans que se'n vagi m'he de comprar la puta camiseta del Messi i no res, i aquí estem. Ja em coneixeu. Albert Sanahuja. Aquí estem, disfrutant de l'Encuentro a posar varios madridistes. Madridistes. Albert, que ha estat bastants cops present aquí, algun capítol de tècnic o més aviat de per torrar els collons una mica. També molt culer, ha portat tot el tinglado aquest que veieu aquí. Això és una locura, ambient hostil total. Sí, jo me siento como si fuéramos Gaza. Català, no sé, català. No sé com es veu el vídeo, però... No entenem el castellà aquí. Guillem Martínez. Bueno, aquí representant una mica el Barça i... bueno, a veure com es presenta el clàssic, no? Perfecte, no? Doncs ara que estem tots presentats, ara que estem tots en harmonia, comencem, no? Això serà un programa de futbols, ja us avanço. Si parlem d'una altra cosa serà per l'esdevenir de la conversa, però ja us avanço que dubto que no parlem. Futbol. Serà futbol i futbol. Voleu comentar alguna cosa, merengues, del lloc que esteu, sobretot de la decoració? L'ambient. No? Bueno, ja heu dit, un ambient molt hostil. Veig aquí una Champions, que no sé per què, com si fos algo normal. Aquesta Champions... Bueno, és una relíquia, tens clar. Que quan fa? Aquesta Champions la va fer mon pare, me la va donar perquè jo la portés al bar quan vaig anar a veure l'última final de la Champions del Barça, el 2015. Fa 8 anys que... Aquesta Champions només... Hòstia! És que està maleïda. Sembla com el rei del Ramos, Guillem vol afegir una cosa. Jo t'avanço, Moya, que hi quedarà gravat que en guanya el Barça guanyarà la Champions. Bueno... Ja està. Si passeu a... 8ens, que aquest any sí, perquè us ha tocat el grup... No, en guanya el Barça guanyarà la Champions. Sí, molt trist. Si passeu a quarts, ja serà... Bueno,
fet, no, guanyarem Xavi, la Champions. Xavi ho va dir. Guanyarem la Champions. L'objectiu era arribar a quarts. Però guanyarem la Champions. I crec que és normal. És realista. Sí, Barça, Europa, no, Gerard, no pot sortir de cap. La guanyarem. Tu creus, Gerard, que arribar a quarts, ara el Barça arribarà a quarts de final de la Champions? No. No, no? No. I el Madrid? El Madrid, pues... pot ser. Depèn, no sé, de com provi. Depèn. Jo si m'hagués d'apostar, o sigui, diners... Sort que era del Barça. No, té més bon equip al Madrid. No, però és objectiu, és objectiu. Té més bon equip al Madrid. Sí, sí. Ara ho comentarem, tot això. Realista. Primer que tot, hi ha el clàssic el 28 d'octubre. Abans d'aquest clàssic, últimament, els últims anys, el Barça està fent com una promoció amb Spotify i tal. L'últim any. Bueno. L'any passat també. L'últim any. Fa dos anys, no? Fa uns anys. La Motomami. L'any passat va ser... Aquest any i el passat. El Drake i la Rosalía. El partit d'anada va ser el Drake, el partit de tornada va ser el Motomami. Em deixes acabar? No. Ho deia en plan guai, en plan, saps? No, espera, Aleix, tu i aquesta samarreta? Jo, com tots sabeu, soc de l'Atlètic de Bilbao. Ets un tonto. I s'està gravant el podcast el diumenge que juga Barça-Atlètic, sí, eh? Sí, avui mateix jo jugo a l'Atlètic de Bilbao-Barça, que la meva porra és 2-2. 0-4. Ai, 4-0, 4-0. Sí, digues. Ara mateix, mentre anem això, el Barça surt com a quart classificat de la Lliga. I l'Atlètic 5-1, eh? I espera, que el Girona va primer. Espera. No, és impossible. Sobre el que deia. No, perquè el golaveratge el té el Madrid. Me sabe mal, el Guillem. Espera, informa't abans. Era, també. Guillem, mentrestant acabo... 5-2 ha guanyat el Girona, digues. 5-2. Mentrestant acabo, els últims clàssics el Barça ha fet una promoció amb Spotify i ha posat alguns artistes a la camiseta. Què passa? Que aquest últim clàssic toca Rolling Stones i hi ha un que diu que és madridista aquí, que ha sortit a l'Instagram del Barça amb una camiseta del Barça i, a més, ensenyant la llengua. A l'amic Jagger, eh? A l'amic Jagger. A l'amic Jagger. Literalment, el germà del Gerard Mariano, que s'ha portat aquí de la manga, ha ensenyat la llengua amb la camiseta del Barça. Explica'ns això. El germà del Gerard Mariano és pel pentinat. Sí, sí, sí. No, era una mica així, és gran. Pablo Iglesias. No sé de què parles. Josep. No passis res, que aquí ha cortit. Ara us ensenyaré la foto. Aquí està veient el Santi amb la foto del Barça ensenyant la llengua. Ara us la trec, ja està. Aquí és el poder de l'edició. A veure, Santi. Explica'ns aquesta foto. Què ha passat aquí? Que dius que ets tan merengue, que portes una camiseta de fa... dels 2.000 euros. Explica'ns això. Bueno, això és que a vegades vas a la... Bueno, toca, vius a Catalunya i a vegades doncs toca anar a visitar la família que tens a Barcelona. I en aquest cas jo tenia un compromís familiar i al sortir del dinar amb els meus cosins, doncs a una plaça hi havia tot de gent fent-se fotografies amb la samarreta del Barça, traient la llengua. Hi havia com una sessió fotogràfica muntada i doncs gent amb poses del Barça Store, amb papers, el que diríem com un rodatge pel carrer. Bueno, més que un rodatge, una sessió. I bueno, doncs, com a bon madridista et quedes mirant què collons passa amb el Barça. Perquè està la gent fent-se fotos amb la samarreta del Barça com si fos motiu d'orgull i no de vergonya. I doncs bé, el que va passar és que ens vam quedar parats i ens va venir una d'aquestes persones que estava a la sessió fotogràfica i ens va dir a la meva família i a mi que si volíem sortir a la promoció de la samarreta del Barça, tot clàssic. I tothom va dir que no i jo vaig dir, hòstia, és que sent del Madrid pot ser molt divertit. I jo vaig dir, si em doneu una samarreta i m'assegureu que surto a algun lloc després, em poso una samarreta del Barça. Aquesta és la meva excusa pel madridisme, i és aquest el motiu pel qual jo vaig dir, com m'ho assegureu, pot ser molt divertit per tots els amics culers de la Conca Barberà que jo tinc, i ja està. I llavors doncs em van comentar que fins i tot no era el primer madridista que se'ls apropava a trolear per la promo de la samarreta del Barça, és a dir, que els vídeos del Barça, quan surten fins del Barça, segurament més de la meitat siguin del Madrid. I al revés també ho passa. Valtres culers us posaré una camiseta del Madrid? No. Depèn del que em paguin. De fet, no. Depèn del que em paguin. Quan vaig enterar, li vaig dir, per què et vas posar? Li vaig dir, t'han pagat alguna cosa? Perquè no ho entenia. I fa, què va, no sé què, ho tornaria a repetir. Hombre, és que també té una cosa, Moya. Català. Una català, foto... Català. És en sèrio? Sí. Que no. en sèrio, a Serral no parla en castellà. Ah, val, però... És un idioma que... Lian. Lian, clar. O sigui, no puc parlar amb el meu amic en castellà. Què és, home? Pots fer el que et surti dels collons. Pots fer el que et surti la polla. Que seria una barbaritat que me pagasen para una sola fotografía, ¿cuánto vale una camiseta del Barça? 100. Pues eso es una barbaritat, però obviamente no vaig fer. Et vas posar la del Rolling? No. Ah, vale, perquè allò val pasta, eh? La d'enguany. Vale. Oye, tu posaries una samarreta del Barça?
Així, perquè sí, o sigui, per una foto, per del Santi, per fer la gràcia. Per un partit de youtubers. Tu et faries una foto amb el Guillem amb les camisetes revertides? Per la conya, sí, jo crec que sí. Pues imagina't. Aquí no hi ha ni corazón ni hòsties. Home, a veure, al final és... Sí, és una camiseta. Tampoc és... Però està molt guapa la camiseta del Rolling, Està molt guapa. Està bé, està bé. Doncs hi ha molta gent, jo sento el contrari. A veure, és una mica rara, o sigui... Home, perquè... Perquè se't fa rara una puta llengua allí al mig. La idea està bé. Està molt guapa, tio. A mi no m'agrada. És que mira, ara just quan... Una llengua allí no m'agrada. A mi m'encanta, però perquè m'agrada els Rolling Stones. Però comentant això, ara he posat així una cosa d'última hora, que he posat que el Madrid és com un equip molt com classiàstic, molt en plan poc de canvis, i el Barça és com un equip que li suda la polla a fer pena, que surt el Lewandowski allà fent TikTok. Fent TikToks, i li és igual. En canvi, el Madrid amb el Madrid amb això no fa res, saps? Tipo, és la elegància, la diferència que hi ha. Exactament. Una de les grans diferències. Que ells diuen que és més que un club, però... És més que un club. Sí, per què no? Perquè bé, passen moltes coses, clar. Sí, per què sí. No és més que un club? A veure. Home, perquè hablais con Negreira, feis barbaridades. Home, tu t'aixeques... Una màfia. Tu t'aixeques i penses, a veure quin és el delicte que ha fet avui el Barça. A dia d'avui... Al Madrid perquè no l'investiguen. Al Madrid perquè no l'investiguen. Si no podies pensar quin robo ha fet el ping de Modric. L'excusa és aquesta. Al Madrid perquè no l'investiguen. I sempre la culpa és del Madrid. No és una excusa, és la veritat. Com va dir l'altre dia Joan Laporta, madridisme sociològic, que això ho hem de parlar. Esta expressió és surreal. És bastant, en plan, no és res culpa nostra, tot és culpa des de Madrid, perquè... És un trauma, és un trauma. Vaig veure un vídeo a Gol TV. Sí, jo el també l'he vist. Què s'ha de? Perquè Rafa Nadal és del Madrid, perquè Fernando Alonso és del Madrid, perquè el rei es porta bé amb Florentino, i ja per això ha sortit lo de Negreira. Per cert, que lo de Negreira ho va treure un diari català, però bueno, ja està. El Sique Rodríguez, me sembla que pot ser. Què opineu de Negreira i els pagos durant 20 anys? 20 anys. 20 anys de pagos. Per informes. Jo no tinc el plaer de conèixer-lo, no... Però vosaltres creieu culers, sincerament, que aquests pagos són per informes, que és el que ve a la porta? Pot ser. Jo vull dir una cosa, a veure. No, pot ser. A veure, Josep. Quants milions eren, al final, d'euros? 7. No ho sé. 7. 7 milions d'euros, tio, això pinta molt malament, tio. O sigui, jo des de fora veig això i dic, me cago en la puta, qui ha fotut això, tio? Realment, jo crec que això fa... Jo crec que no són els únics, Digues, Josep. Però també dic, hòstia, a veure... La gent diu que no hi ha res, vale. Jo no crec... Aigua mineral, no saps? Vem llauna l'aigua. Bueno, no faré promo de Coca-Cola, tio. Bifrutes. Com va que està explicant una cosa, està molt interessant. Doncs jo... No crec que passa, si em senti... Molt random, això. Hòstia. Jo com a culer no m'he sentit mai beneficiat. Però ara m'agradaria saber què collons s'ha fet amb aquesta pasta. O els directius que van pagar. O els directius que són molt rucs. I ho són. Que ho són. S'ha demostrat. Però... No sé. Informes... Jo sincerament crec que aquí hi ha hagut alguna cosa que el Barça no ha dit. Pot ser veritat. Perquè la porta no pot ser que... Perquè la porta va començar, o sigui, la porta li donava pagos al Negreira, perquè la seva antiga legislatura estava a la porta i li pagava Negreira. I ara diu que no sap res, que no sé què. Això pinta molt mal, No hi havia un tema de que la dona d'un que porta la publicitat del Barça, no sé què, era la jueza, però que al final no fotre el cas a la porta, i ara ja han canviat de juez. Però que al final diuen que això és mentida, crec. No, crec que és veritat. En veritat, o sigui, la veritat del tot, no la sabràs mai. Pot ser el que diu el Santi, pot ser el que diu l'Aleix, i pot ser que ningú dels dos... Bueno, al final serà el que digui la justícia, també. No sabràs mai, potser ens no. La porta es confessa. Que pot ser que hagi sigut veritat això a Barça, però que... O sigui, esteu retraient que l'època de Guardiola, o sigui, que hem guanyat el triplet, per exemple, robant, i això no és veritat. Jo no perquè dic això, tampoc dic això. Molts madridistes es van fotre un meneo, aquells dos anys es van fotre un meneo. Stamford Bridge. Uf, hòstia, lo de Stamford Bridge. És que lo de Stamford Bridge pinta molt malament, eh? Però això ja estem... Negreira, al final és... Això és un partit que, o sigui... És que clar, pot passar, i és Champions, o sigui, és diferent. Fins quin any es diu, lo del Negreira? És que és del 2002-2003? 2015, potser? 2015? No, fins al 2018-2019. La remuntada del PSG, o sigui, contra el PSG del 6-1, allò també seria anterior al cas de Negreira. Sí, sí, sí. Allò és història. Sí, història. Però allò és una mica roba, Albert. Sí.
Gràcies. No, però, o sigui, bueno, robo, el Madrid també té partits així que sí. Dius, hòstia, hi ha algo aquí que no quadre. Ambos clubs, o sigui, no... Sí, sí. I no han sigut investigats, no sé. Però això de Negreira està demostrat, no? És que no tinc ni puta. Bueno, està investigat. Segons, està investigat. Segons, però... Han acceptat proves com perquè hi hagi un cas. I ja està, i això ja és molt. Aquí, sí, mira, clar, aquí us diré una cosa, jo. El tema Negreira no està conclòs ni es concluirà. Però si la Champions ha investigat el Barça per deixar-lo fora la Champions, això pinta molt malament. Sí. Jo no crec que el Barça... Jo si entre la UEFA i entre la FIFA en aquests temes, tio, jo el Barça ho sento molt. El Madrid se'l pot excusar mil coses. Jo sóc el primer que dic que el Madrid ha robat molts cops, però tio, no se li troben aquestes merdes. Serà perquè són estuts o algo, però Florentino... Bueno, o potser el Barça va deixar de pagar i llavors els investiguen. El Madrid no crec que hagi deixat de pagar pel que s'està veient amb aquesta temporada. La teva teoria és aquesta. Tebas té contracte amb el Madrid. Una pregunta, ja clar, estàs... O sigui, Tebas és professor d'una universitat del Real Madrid. O sigui, ell cobra de part del Madrid. Això és molt fort, tio. Però ja. Què té a veure ara Tebas amb Negreira? Però bueno, universitat és molt Madrid, fort, tio. Una cosa. Vosaltres, ara canviant, bueno, tornant al tema de robos, creieu que el Madrid va guanyar en justícia les tres Champions seguides del Zidane? Amb justícia? Sí. Més que justícia. Hi ha l'eliminatòria contra el Bayern, dos fores de joc. Jo només diré una cosa. Siguent del Barça, heu de veure lo difícil que és guanyar una Champions. Imagina't guanyar tres seguides. Imagina't si no és just això. No, escolta, escolta, la de l'Atlético, la de Juanfran del Pablo, que ja no me'n recordo. La de Juanfran del Pablo... La de Juanfran del Pablo... Ah, sí, el gol de Ramos va ser fora de joc. Milimètric i no hi havia VAR. Vale, però hi havia fora de joc que l'àrbitre al cap del partit o al cap d'uns dies va dir que l'Atlético tindria que haver ganat la Champions, va dir l'àrbitre. Després, no sé si va ser el 2017, que crec que el 2017 van guanyar, no sé si el 2017 van guanyar jugant molt bé. Sí, un bany a la Juve, sí, sí. 4-1. Vale, però el de Mario Mario de Ramos. És a dir que l'altre és la de Carlos. No, però i l'altre del Bayern, l'Ulrich aquell, no sé com es deia. El 2018, el Bayern crec que li van marcar dos gols al Cristiano fora de joc del Marcelo, li fotien assistència al Cristiano. No, aquesta és la del 2017 que vam jugar. Ah, sí, pues mira, una altra. Ni 2016 ni 2017. Totes. Mira, jo no parlaria raó perquè el Madrid també ens ha eliminat molts anys, passa que molts anys quan arribem i ho fem bé jo trobo que guanyem. Arribem al final però, i la guanyem. Però per això que entenc més títols. Jo trobo que hi ha eliminatòries del Barça i del Madrid molt loques. Jo la del Stamford Bridge no l'entenc, però tampoc entenc la del Bayern de Múnich. Quina és? Que no sé ni quina és. La de dos ursais, de Cristiano, sí, i tot això. Sí, però si et fixes, el fora de joc al final... Sense VAR és difícil de veure. Yeah. El que vaig trobar més escàndol és el de la Juventus i el penalti a Benatia. Per que mi ja és, no per mi és penalti, eh. Hòstia, ja veus allò quin robo. És de Lucas Vázquez. Sí. Van expulsar el Buffon per queixar-se, eh. Home, per queixar-se no, perquè es va anar un goril·la. És un penalti que es pot pitar. No, el Lucas Vázquez és un penalti que es pot arribar a pitar. Sí, no, es tira. Però perquè és el minut 95 i és el Madrid. No hi havia VAR. Això és Madrid. No, aquest és un penalti que es pot pitar. O sigui, perquè és el Madrid, no perquè sigui el Madrid, sinó és estar del Barça també. Perquè és un equip gran, se'l pita a favor, jo però crec. Però lo de Stamford Bridge... Lo de Stamford Bridge és un robo. És una locura. Lo de Stamford Bridge crec que és... Que és no la sé. Iniesta, eh? Sí, sí, golazo. Però, és impressionant. Aigua mineral, sisplau. Sí, aigua. Per quin hi ha? Per aquí ja, no? Teniu allí? Seguim... Podeu anar seguint parlant, sobretot. Doncs estan parlant de Stamford Bridge. Jo anava a dir una cosa. El tema que estan parlant jo crec que era de robos arbitrals. Que es dominin aquestes situacions jo ho entenc. Però no crec que sigui un robo, sincerament. I no crec que Negreira tampoc arribés al tema de la UEFA i tot. Saps el que passa a la gent del Barça? Igualment, és que el que he dit abans a Bacardí, si de veritat hem pagat aquesta pasta, hòstia, que som normals perquè no hem vist res a canvi. I això ho sabeu, d'aquests diners. Se n'han enregut a nosaltres. No hem vist res a canvi. Van perdre una puta lliga per un gol que era gol. Dos. La 2014. I no ens el van donar. I la 2017. Si pagues, dius, hòstia, et subnormal. Mira, hi han clàssics que s'han vist de la lliga. I l'any president els temps que portem. Que el Barça fa por, eh? O sigui, hi va haver com dos clàssics. Un, crec que li fan dos penaltis a Varane claríssims. No els pita. Després, el de l'any passat, el gol d'Asensio. Com tiren les línies aquí? No. Si agafen un frame de quan li dona la pilota Carvajal el que ells volen.
encara no ha sortit. Voleu parlar del fora de joc i el problema que hi ha amb el fora de joc? Que bueno, és que a Espanya el VAR és lamentable. Sempre favoreix el Madrid. Que és, no, escolteu-me, es piten fores de joc, el descens, per exemple, per mi és gol, però legalíssim. Sí. Sembla que estiguin al VAR de veritat. Jo et diré una cosa. Sí. Et diré una cosa. Jo, fora de joc... Cunyau, és que és el cunyau, man. M'escolteu o no? És que la puta. M'escolteu o no? M'escolteu o no? El fora de joc el faria, tipus, d'una delimitació una mica considerable per considerar-lo fora de joc. Tu no pots ser que per una uña... Sí, és veritat. El d'ahir, però és que llavors on està el límit, tio? El d'ahir, mira, yeah, el gol yeah. d'ha anul·lat a Bellingham en els 10 primers minuts. No, a Valverde. Bellingham, és que el fora de joc és de Bellingham. Bellingham està tornant enrere. Hi ha un vídeo... I li sobresura el peu, sí. Tornant enrere caminant. I li sobresura el peu. O sigui, imagina que el Gerard i jo anem caminant. Ja, yeah, és que ni es desmarca. I a mi em sobresura una mica el peu. No m'estic desmarcant, no estic fent cap moviment. Yeah. Després, per el, com es dona la jugada, en sec... hi havia una posició d'avantatge realment, o sigui, el fet de tenir un taló caminant cap enrere em dona avantatge. Pues que Bellingham hauria d'estar al vestuari. I el gol de... I el gol de... No el banquillo al vestuari, hauria d'estar. Però per què? Tu vas com a bon culer, dius. No, de com a per l'entrada a Rakitic. Però que, aquella entrada és al minut 90. No em vaig veure el partit. Estava al rally, no em vaig veure el partit. I tampoc era vermella, eh? Home, no. Hòstia, jo no va amb cap intenció. No va amb cap intenció. Igual que la del Facha Nacho, que és que poc se'n parla, tio. Bueno, bueno. Facha Nacho. Facha Nacho. Facha Nacho. Sí. Home, és lamentable això, eh? Parèntesis. Com arriben els dos equips? Bàsicament, el Madrid, per donar context, el Madrid ve d'empatar a un amb el Sevilla. Per mi... el Madrid podria haver guanyat perfectament, però bueno. I el Sevilla també, eh? I el Sevilla també, a la primera part, sobretot. Sí. I el Barça juga aquesta nit contra l'Atlètic de Bilbao. 4-0. Avui... amb moltes baixes. El cor partit avui a l'eix. Amb moltes baixes. No, avui jo vull... Com veieu el vídeo, jo vull amb l'Atlètic. 4-0, l'eix. Bueno, sempre veiem l'Atlètic. Escolta, bueno, si és una final... No, si l'Atlètic no es juga res, m'és igual. Tu... bueno, és igual. És igual, deixa'm estar. Home, entrar a Europa, sí, sí. Entrar a Europa. Sí, sí. Cosa que Valtres també jugueu, saps? No? Valtres? L'Europa League. Valtres! No, ojo, eh? Europa League. Que lamentable això, eh? Arriben així els equips. Com creieu que s'esdeveniran les coses, tenint en compte com arriben els equips? Un per un? Bueno, sí, no. Estaria guapo. Guillem, què tal? Comença, Guillem. Com ho veuries tu, això? Jo ara mateix veig preferit al Madrid, tal com arriba. Preferit, veus... Preferit. O sigui... com anem de temps? La traducció, bien. Sí. Favorito. Claro. Jo crec que arriben més forts, físicament i... No, home, físicament el Barça està tenint una mà de lesions i cada partit, i això no pot ser. Això vol dir que els jugadors no arriben. Mentre no es lesioni l'àrbit. Això vol dir que els jugadors no arriben amb força. I... però igualment veig que el Barça té un equip que pot guanyar perfectament. O sigui, serà un partit bastant... jo crec que estarà guapo. On juguen? Al Camp Nou? Sí. Juguen al Camp Nou? Bueno, Montjuïc. Spotify. Ah, sí. A Montjuïc. No és ni l'Spotify. Montjuïc. Vale. Bueno, l'altre juguen amb aquella llauna de sardines, que mare meva, com ho veus? Ha quedat fatal, tio. El Santiago Bernabéu. Jo he anat fa poc, que l'he vist des de fora. És molt lleig. Eh? Una llauna de sardines. Per dintre no l'he vist, però per fora no està acabat, s'ha de dir. Vale. I estarà molt guapo. Ah, sí. Ara en sèrio. Estarà guapo. És de rarete, eh? De fora encara s'ha d'acabar, doncs, de fora s'ha d'acabar encara. Perquè és que jo he vist una foto que és horrorós. És lamentable. I tu te l'has vist. Perquè has vist una foto que l'ha fet al Laporta. Vale. Amb la pancarta aquella... Has dicho, se verá y será guapísimo, pero ahora mismo es que yo no l'he visto en directo. És lamentable. Però... su opinió, no la de tuya. És contra. Por dentro está... Yo creo que... no he entrado, ¿eh? Pero por dentro debe ser una locura. Por fuera, dime la... Enteneu lo que estan dient, ara. Sí, Albert... Jo una cosa, jo he vist el Bernabéu... i a mi m'han dit que el Bernabéu encara s'ha d'acabar, però una cosa, sincerament, m'agrada molt més el nou Santiago Bernabéu que el nou Spotify Camp Nou. Hòstia, no. Quan s'acaba... Ja veus. Has vist el vídeo que va engetar el Barça avui? No, l'he vist, però t'ho juro. Això no és la realitat. Però... parlem d'una cosa, en sèrio. Ningú dels dos està acabat. Quan estigui acabat, Santi, ja parlem d'això. Home, no es faltaria ara que el Camp Nou estigués acabat. Ara mateix és impossible. És que no pots entrar. Però escolta'm una cosa, el Bernabéu, per mi, parlant d'estadis vells, és... un millor estadi per veure futbol. Tota la raó. Jo he estat als dos. I el Camp Nou és més gran i més, dius, buah, més impressionant poder, però per veure futbol, el Bernabéu és com a més... és veritat. Així, és molt millor. És una olla.
M'acaba ensenyar el Guillem una foto que es veu com molt il·luminat per dins i llavors entre la llum que es cola entre les reixes, per dir-ho així, es veu molt lleig. La qualitat de la foto també és pèssima. No, el que també té en compte això, la no? La primera foto està de puta mare. Sí, però no està acabat. No, i l'altre que anava a dir, que això és només els moments en què està ple de llum per dins, que és els partits. La resta del temps està allà. No es veu com el prototip, que dius, sí, bueno, la foto que deien, ha de ser així. Estem d'acord que són dos camps de l'hòstia i ja està, tio. Serà, ja sí. Està, tio. Lo important és ser amics. Albert, com creus que has de venir al clàssic? Sí, va, el que anàvem. Jo crec que serà un partit igualat disputat com sempre, majoritàriament, que el Barça sortirà amb tot. Perquè, bueno, amb tot el que té, perquè no hi ha massa cosa, i que el Madrid farà alguna de les seves. De les seves vols dir robes arbitrals? Sí. Vale. Hòstia. Josep. El que queda temporada has dit o...? No, el clàssic. Hòstia, jo he de ser sincer. Jo tinc por del Jude, del Hey Jude Don't Make It Bad. Del tio que em puja les pilotes, no? Jo no. El màxim pujador de pilotes de la lliga. El Jude és una puta màquina, tio. O sigui, és un fitxatge que... Jo pensava que, joder, el Madrid l'ha fitxat per un munt de pasta, però és que ja us ha sortit rentable, jo crec, tio. És un paio molt conscient. Jo el vaig veure parlar... Sí, aquest el va molt conscient. ...d'Anglaterra contra quin era el que hizo Anglaterra? En català. Escòcia? No, l'últim. Bueno, és igual, van jugar Itàlia. I contra Itàlia, merci. 3-1. El van entrevistar i va fer un partidazo, i al paio li van passar micro, i ell dient, bueno, és que en el Madrid... Bueno, en anglès, va dir. El Madrid... Well, Madrid. Obviously. Que, vamos, que tot el que havien pagat per ell assumia la responsabilitat de rendir com una puta bèstia i que ell es posava això... Tenia això en ment. Sí, va dir que una mentalitat molt madura. Jo no tinc res contra el Jude. És un jugadoràs. És un jugadoràs. I és elegante. I se'l veu bon tio. No és xulo, bé, molt fitxatge top. Fitxatge top, l'únic que a mi no és el que més em fa por del Real Madrid. No, però és broma, Vinícius et fa més por. No, el que em fa por és físicament, trobo que estan molt bé. Físicament. Deixa'm acabar l'opinió. Físicament estan. Barra Josep. D'això, el Bellingham s'ha d'anar amb cuidado. I després, el Barça, hòstia, el Barça millora molt en defensa perquè està pecho friando, tio, en defensa. El Cancelo és molt bo per atacar, però per defensar punxa una mica. I bueno, el Madrid, a veure, el Modric no està en sus mejores momentos, també hi ha per l'edat. Però bueno, el que és el Madrid en atac, el Vinícius se l'haurà de parar una altra vegada. Segurament, o sigui, la meva pregunta és, qui li farà marcaje hombre-hombre? El Cancelo? És que ara el Vinícius... El Cancelo o l'Araujo, perquè clar... És que ara el Vinícius juga per dintre, no? Araujo. És que jo crec que ara fotran a l'Araujo, perquè... I el Cancelo què farà? Estarà al banquillo? No, jugarà el Cancelo, no, teniu sort, però estarà l'Araujo. Que Vinícius no arriba al seu millor nivell. Això és veritat. Vinícius... Si ara mateix el líder del Madrid és, com has dit tu abans, Bellingham. Sí. Ara mateix. Sí. En atac i en tots els... Vinícius... Perquè fins i tot vaig agafar dos partits. No? Vinícius no està al millor moment perquè no li surt dels collons. Bueno, perquè... No, perquè... I perquè es tira. No, perquè Rodrigo arriba al seu pitjor moment, Rodrigo. Sí, perquè té una actitud molt dolenta, tio. Ui, no m'entris en això. Sí. És un provocador i un piscinero. Això no ho he dit. Contra Uruguai... Provocador és. Una piscina. Provocador és. Mira, és provocador, viu al futbol. Ahir... Viu al futbol. Clar, igual que el futbol de Neymar, no? Si el pot agafar patada, escolta, viu al futbol. Ahir el partit del Sevilla contra el Madrid hi va haver un aficionat, no sé si heu vist la imatge, sí, que està així. Però tu l'has oït de l'hora més bon. Ha dit, vaya a fer el mico. No, racisme. No, Albert, tio, ets un puto racista, tio. No, Albert, tio. O sigui, això no està bé, però que és un jugador provocador com ho era Neymar al Barça, això sí que és veritat. No, però mira, ahir, si et fixes, el que passa és, Vinícius vol anar a agafar la pilota i els jugadors del Sevilla se la passen entre ells, no li donen, li toca així una mica al porter que fa 1,90, es tira... No, primero se queda quieto el portero y luego dice, me tiro. I de sobte van tots a per ell, però d'una manera... Sí. Perquè ja ho saben, que li tolo l'any passat, tio. Això és molt injust. I jo, si passés amb el Neymar, que mai, al Bernabéu mai vaig xiular Neymar com xiulen tots els estadis. Ja, però al Messi li deien subnormal. Bueno, ja Cristiano. Ja Piqué li deia... Però Cristiano perquè és un... Però és que Cristiano... Però una cosa, tio. Messi mai ho buscava, Cristiano. A mi li agradava, però... Una cosa, el Barça mai... El Barça no... El Barça insultarà el Rodrigo. I el Vinícius sí, per què? Joder, tio. El Vinícius, tio... Una cosa no té l'altra. El Vinícius és un provocador i són del mateix país i tenen... Joder, tio, en plan... Que insulta el Militao al Barça, és brasiler, eh?
Vale, una cosa, la meitat, una cosa. Sí, pregunta-li... Això el vulguis o no? Perquè és el millor. Vull estar, és l'impacte que tens tu a l'hora de jugar un partit, amb les bicicletes, amb les no sé què, no sé quant. Però una cosa... A l'hora de mirar la grada, doncs... Sí, però aquest xaval... Si que et xiuli, que li diguin coses i... Doncs diu molt de la societat, això és trist. No, però que li insultin i depèn de les coses que li diuen, entenc que òbviament no s'ha de dir. Però si és un jugador provocador, pues també és que no hòstia, no crec que els culers si una patada no, perquè no sé què, els culers crec que no es refereixen als regates, els culers es refereixen als seus gestos, a la seva manera de fer. És provocador, és provocador. Però una cosa, i de com la meitat dels jugadors del Madrid són de color i a ningú li diuen res, només a Vinícius. Mira la que és falsa. Vini, Vini és igual a l'escut. Ara vull fer un incís. Gerard Mariano, què passa? Què opines de que a Vinícius li diguin mono? O sigui, no, perdó, torna a formar la diuen de tot. Però que li facin insults racistes i no racistes. Tipo, vull que em parlis de les dos. Sí, està feo, perquè jo pel que he sentit el Barça és el que li fot més tralla, no, el Vinícius? No, és a tots els estadis. És que no és al Barça. Allà on va Vinícius el xiulen i l'insulten i bueno, és així, tot. O sigui, allà on va. Pues algo fa, no, aquest paio, o pues massa bo, tio, no sé. No sé, crec que sí. Jo crec que el Ronaldinho... El Ronaldinho, però, per exemple... El Ronaldinho era el millor del món, s'anava al Bernabéu i l'aplaudien. No, però... Va ser un partit. Però l'aplaudien, i és brasiler, però que l'aplaudien vol dir ell, però el Dani Alves no feia res i també li van tirar un plat, i se'l va menjar. No, aquell dia no va fer res, almenys provocatiu. Dani Alves, no, això no va ser Bernabéu. El Vinícius no va ser la ceràmica. El Vinícius que ha dit algo a roda de premsa o algo. No, hat-tricky. No, i això ja ho sé. En Bernabéu. Vinícius està en procés judicial amb tot aquest tema, eh? Sí. Ha denunciat. Ah, no, on era? A Sevilla o a Cort? A València. A València. A València era, literalment, sí, a València, tot un estall contra una persona. Sí, sí. Vale, sí, que això no hi ha excusa, per molt provocar sí, no. Que com si és Adolf Hitler. L'altre dia va sortir algo de Què pa, tio? No. Adolf Hitler, bro? He fet així, Parlem de l'Holocaust. L'Holocaust? En sèrio, va. Va, seguim amb... Bueno, no hem analitzat gens el partit. Per això. Això. Jo opino ràpid i valtres ho dieu si voleu. Crec que el Madrid arriba molt millor. El Barça, crec que amb els jugadors que té, està jugant fatal. A molts partits i amb l'equipàs que té hauria de jugar millor i no s'excusa les lesions perquè té un fons d'armari millor que el Madrid i tot. O sigui que no és excusa. Per tant, crec que el Madrid guanyarà el clàssic. Vull que guanyi el Barça, però crec que guanyarà el Madrid. Madristes. Jo veig favorit al Madrid, per lo que deia ell. Físicament el Madrid és té uns jugadors... Método Pintus. No, però és una locura. Sí. Tu Brasil. Tchouaméni, Camavinga, Valverde, Bellingham. Ahir Bellingham era minut 90 i pico. Ja, és que... Fotien unes carreres. Ojo, Carva. Carvajal està molt bé. Que és un viejo que da pena verle correr. està mirant l'encontro. Que el cabron de Carvajal va fotre un gol de cap, tio, que mesureu 5-4. Va ser un golaç. Va arribar a la punta de la boia. Que és de box. Bueno, el que deia, que físicament el Madrid està molt bé, són avions. Però és el típic partit que el Madrid el dona així com favorit i després, per certes coses, la caga o... Anava a dir això. No, que sí? Anava a dir això. És que realment... És que un clàssic mai... O sigui, ni un equip arribi millor que l'altre, un clàssic és que pot canviar per complet. No, però la dinàmica pot canviar per complet, o sigui, pot passar de tot. Mira, jo diré una cosa, si el Madrid surt concentrat 100% i sense liar-la, perquè hi ha clàssics, per exemple, l'any passat que van perdre dos o així, que és que els jugadors, deies, què els hi passa, saps? O sigui, desconcentrats. Si el Madrid surt concentrat... Sent millors, també l'any passat. Si surt concentrat al Madrid... Crec que podem guanyar. És que el Madrid li va fotre 4 al Camp Nou, tio. Això és el que anava a dir. Això és la primera vegada que jo ho he viscut en ma vida. Jo, sent del 2001 com soc, des que soc petit i tal, les coses fins al 2005 no te n'enteres, no tens consciència encara. Però després, com a nen, com a xaval, com a jove, tot el que he viscut eren que els clàssics que guanya el Madrid era justets,
encara que el Madrid fos infinitament superior, 3-1. La sensació aquesta de no poder golear, no? I ells, els cabrons, a la mínima que el Madrid es despista, jo crec que ens venim molt avall, sí, més quatre, ràpid. Sí. El Madrid el guanyarà, però no t'apallissarà. L'any passat, és que no estic en compte que és que és l'única. I és perquè jo crec que estàvem molt contra les coses perquè era la tornada, tio. I podien ser més, eh? Podien haver sigut com 6. És que el Madrid padrea, eh? Al Camp Nou. Sí, això és veritat. Padrea bastant, eh? Quan hi ha moments que està molt malament el Madrid i ha de guanyar... Ara venim com a favoritos i jo conec el Madrid. I jo també, és per això que dic que potser no guanyem. Jo tal qual anava a dir, com a exclusiva, que no crec que guanyem. Creieu que s'ha de per això? T'ho dic en seu que jo crec que empat. Empat. Pot ser. També surten diferent que quan surten a jugar contra el Sevilla, contra el Granada, o sigui... Ells saben que surten a jugar contra el Barça, igual que clar. Quan el Barça està millor, els anys que el Barça estava millor que el Madrid, també sabien que sortien a jugar contra el Madrid, i no sortien tampoc. A veure, el Barça anirà a fondo, més que anirà a fondo. Va, a sota la classificació, si guanya segurament sigui líder. I tan abajo. Ara mateix el Barça està a 4, amb un partit menys. Si guanya avui es posa un punt. Si guanya aquesta nit es posa un punt. No, és un partit decisiu, vulguis o no. És un partit decisiu. Home, li donarà una emoció al clàssico que si no, no la tindrà. De fet, et diria més, si el Barça avui perd, el Madrid perd el clàssic. Hòstia, no ho sé sentir. Si ens estem a 4 punts, el Madrid, mela, mela. Ja. Bueno, és el que va passar allò al 4-0 d'Aubameyang, que portàveu 12 punts així, i que el Barça celebrava una Champions. Ojo amb Torres, eren, vamos. Ojo amb el Girona, The Shark. Ojo amb el Girona. Gerard. No crec que facin res, però ojo. Gerard, qui guanyarà el clàssic? El Barça, moltes lesions, no? Per el que he vist. Bueno, té de joc lesionat, no? Té equip, per jugar. Però Pedri jugarà, no? Beckham, Madrid. No. Beckham amb un Kiko Rivera molt fort. El Mambo. Beckham amb un GC molt potent, un GC. Opinem de GC. Qui és millor, GC o Pinto? Fichajazo, Joselu, GC o Pinto? Quin Pinto, el de Barça? Clar, tio. Però com a rapero, eh? Una cosa. Ara anava a dir. Com a rapers i com a folladores. Sí, com a vividores. Jo no ho sé, però el Pinto salta de corda. De la corda del puta mare. És un crac, és un crac. Vull veure un vídeo del tri del Pinto. I és DJ, és DJ. És DJ fa molts anys, ja. Fa unes coses, tio. El Pinto podria substituir el DJ Richie? Ojalá, passem de secció i analitzem. Espera, que acabem d'opinar. No, però espera. Heu opinat, culers. De clàssic, no tinc ni puta idea, la veritat. Sóc una mala pele que flipa. I... jo crec que guanyarà el Madrid, la veritat. Ja està. Llavors, Jan, empat, tu dius Barça? No, jo crec que si sortim concentrats guanyem Madrid. Empat. Podem fer una porra? Vinga, fem una porra. Però allò entre tots, allò... No, cadascú diu un resultat. Vale, va, doncs coordinat i ràpid. Guillem, ràpid. No, ràpid no, o sigui, m'he de pensar. Va, tio, 2-1. 2-1 a favor del Barça. Josep? 1-2 a favor del Madrid. 2-2. 1-3. És que GC està molt fort, a mi. Ah, no, 1-2. Ojalà. 0-1. Ja ho han dit, però. 0-1. Ja ho han dit. Pessimisme, eh? Jo 3-0, o sigui 0-3, a favor del Madrid. Un favorit al Madrid. Molt pessimisme per part dels clubes, eh? Si passa... Aquest és subnormal, avui s'ha posat aquesta camiseta que tonto. Després d'això guanyarà el Barça. Clar, és que si guanya el Barça, jo, hòstia, puta mare, el Madrid... És que sincerament crec que això és fort. Sempre has d'apostar en contra el tu. No, jo sempre he apostat. Perquè si guanyes una aposta, guanyes una aposta. Exacte, i si no la satisfacció. Com un Roncero, eh? Jo totes les porres que fem amb el grup nostre, poso que sempre guanya el Barça, sempre, sempre. És que clar, a vegades dius, hòstia puta, tio. Puc explicar-ho de l'eliminatòria del... I això va ser per culpa del... Hòstia, però Moya, això ho hem d'explicar, tio. Això ho hem d'explicar. Ho explico jo. Ho explica entre Guillem i Josep, eh? Eren les semifinals de la Champions de 2022, Madrid contra City, la tornada. Han passat. El Barça estava a Europa League. El Barça estava a Europa League. No. Nosaltres només ens quedem mirar la Champions. I llavors, el City en aquell moment anava guanyant l'eliminatòria. Espera't. Un segon. Quan l'Eintracht va guanyar el Barça,
El Moya es va posar la foto de perfil de l'Eintracht. Bueno, això ho faig sempre. No, fa sempre. El dia del 2 a 8, és bueno, ho faig sempre en moments històrics. Bueno. L'Eintracht és històric. Sí, sí, és que és igual que el 2 a 6. Quan l'Eintracht va guanyar el Barça, el puto Moya es va fotre la foto perfil de l'Instagram de l'Eintracht. Jo no sé si el Gerard està assabentat de lo de l'Eintracht. Ni puta idea. Vale. Després si això... Tu el podcast, ni puta idea. Després t'ho explico, si vols. Guillem, digues. Ho explico. I vaig veure que el puto Moya s'havia posat l'escut de l'Eintracht al perfil. I hosti, quina ràbia, tio. I eren les semis de Madrid City i el City anava guanyant. Va, Marc Márez. Però, o sigui, un partit que dius, ha de guanyar el City. Va guanyar el City, és impossible. I això ja està, quin minut era? Era minut 80 o així. Ah, és la que va guanyar el Madrid. Sí, sí, sí. La remuntada que va fotre el Madrid en 8 minuts. Escolta'm, espera. El partit d'anada... Bueno, jo he passat aquestes. El partit d'anada, el City va marcar crec que el minut 2. O sigui, el City, des del minut 2 del primer partit fins al minut 90 de la tornada, aquests 178 minuts, l'eliminatòria era del City, 100%. Després entra el Rodrigo i el Guillem, abans que entrés el Rodrigo, el Guillem fa, va, me descargo la foto de perfil del City. I me la posa de fons de perfil, igual que va fer el Moya amb l'Inter. Jo no sabia això. No, igual que el Moya. Home, és molt diferent, eh? Deixa'm explicar. Escolta, que me la descargo, amb el fons de blau o amb el fons de blanc? I dic, Guillem, amaga el puto mòbil que marcarà. T'ho pegava. O sigui, vaig buscar al Google, escudo del Manchester City. Però així ho agafes, que ara igual ho agafes. Sí. Hi havia l'escut amb el fons de blanc i amb el fons de blau. I dic, però jo he convençut, o sigui, de fer la captura i el record ja per posar el fons de blanc. I va remuntar el puto Madrid en 8 minuts. Context. Llavors dius-la al 2021. Sí, també 2022. Ah, Marque, o sigui, Santi, Marc Márez. Ah, no. Tots demanant xupitos perquè el Madrid perdia, perquè nosaltres celebraven que el Madrid perdia. Pues no sé què. El Guillem dient lo de la d'esta, no sé quantos, i zap. Hòstia, jo amb aquest tinc una anècdota molt bona també amb aquest partit. Jo estava a una residència, perquè estudiava a Terrassa, una residència d'estudiants que tots eren del Barça, menys un que era del Madrid. Una sala, potser amb 20 persones. Aquest eres tu. El que li passa el Robert al punt. I mirant-ho com a un projector, val? Un típic plan de residència d'estudiants, que no està mal. Vale. El Madrid patint tot el partit, marca, quin és, Márez? Márez. Anem perdent 1-0, 0-1 i jo en plan, me cago en la puta, estem eliminant, no sé què. I em sé, quan marca el primer Rodrigo, jo, literalment, davant de tots aquells que els acabava de conèixer, anava una mica mamat, ho he de dir. Em vaig treure la samarreta, la vaig tirar contra el projector i vaig començar a celebrar si el gol per donar el Madrid. I a l'altra manita em comença, no sé, esgafe, i això és la meva crítica pels gafes. Us amargueu la puta vida. Aquest gol l'has de celebrar perquè és un moment d'alegria. Si després no surt bé, tio... Amb això del bar és una putada, eh? Tio, si a vegades celebres el gol i al cap de dos minuts... L'últim dia, el Barça va remuntar amb gol de Joao Félix i van pitar per el joc de França. Ja amb aquell dia el matava. Això et va passar a tu, Argentina o França. No, nosaltres vam celebrar i l'he controlat pensant en el del Guillem. No hem canviat la camiseta d'Argentina, no me l'ha canviat. Per què mirem futbol? No, però jo per exemple, el Mundial d'Argentina... Sí, tio, és que ell pensa molt amb això del gafe de les medicions. Després de veure el teu... A mi internament me la suda. Guillem, pensa que el teu havia sigut 4 mesos abans. O sigui, després de veure el teu vaig pensar, és que no podem tornar a ser gafes. I doncs, durant el Mundial, em vaig posar sempre la mateixa camisa d'Argentina perquè em donava sort. Pensa una cosa, tu creus que si jo no hagués buscat la foto de perfil del City, el Madrid no hagués remuntat? No, però perquè... Penseu que jo, un tio que està en el punt, ja ho sé, fent un lagarto... Jo tenia la mapa d'Argentina. La mapa d'Argentina estava molt més guapa que l'altra, però dic, l'altra, si m'està donant sort, no vull fotre amb la nova perquè a veure si l'agafaré. Soc un puto agafe amb això, tio. Va, nois. Això dels agafes és una tonteria i és així, tio. És com l'horòscopo 2.0. Sí, vale, no? Sí, l'horòscopo del futbol. Fem un... Jo volia fer una pregunta, va. Sí. Valtros, si, per exemple, ara que ve el clàssic, si perd el Barça, us fa mal de veritat? O sigui, sí, aneu a dormir i dieu, joder, estic fet una matís, puta merda. Em diu matís, sisplau. A mi avanci, ara no. Estic fet una puta merda, sisplau. No, però dius, m'acabo en la puta. Fins a quin punt repercuteix la teva vida social o la vostra vida social amb el futbol i en aquest cas el Barça i el Madrid? Jo abans quan feien Barça-Madrid i el Barça perdia,
Tu juro que pensaba que con la puta de un arribo clase y entre todos los putos madre eres ya, eso pasa. Eremos serio. Ya no iba a meter mamolla. Yo no iba a meter. Yo pasía molt més. Que no era una clase, era total insisto. Yo cuando estudiaba a Barcelona, yo era el único de una clase 26. Pero yo te estoy diciendo al contrario, o sea, mira, y había madristas muy pesados, se había. Yo tengo una anécdota bastante guapa que va a ser a la final, ahí, semifinals de Champions 2015, ens elimina la Juventus. Hòstia, que som molt guapa aquí la final. Borrata, i el grup de classe. Borrata. El grup de subida. Que fèiem segon, crec. Segon. Van començar tots a riure, i jo me'n recordo, en plan, era petit, vaig agafar, vaig fer un àudio i fa. Vaig dir, me la pela, tenemos 10 Champions, no sé què, allò, típic niño raro. No, típico de madridista, eh? O sigui, ara és amb 14, però diu el mateix. Però sí, a mi m'afecta bastant. Ara no tant, eh? Ara a mi m'ha perquè a mi m'és igual, no ve que... Entra algun trucada? Jo tinc una anècdota. Entra algun trucada? No, era per trolejar. No, però no, no, que parli, que parli, que parli. Home, és el Parejo, eh? Bueno, sí. Que parli, eh? És Berenguer, no? No, tio. A Panjatec. Vale, vale. Digues, Santi. Digues, Santi. Jo no va dir... L'està trucant un altre cop. Fins aquí. Santi, Santi. Jo estudiava... No, li fem la pregunta al Parejo. Li fem la pregunta al... No, li fem la pregunta al Parejo. Al Dani Blocs. O Pau Blocs. Pau. Apropa, apropa més. Me l'has agafat abans? Sí, tio, estem al... Estem a l'encuentro, Pau! Què, què? Saluda. És un podcast que fan uns de Serral. Què, què? Bueno, és igual, tio, ja t'ho ensenyarem. Estic al cotxe, què estàs dient? Vale. Bueno, vinga. Espera, espera, porra, porra pel clàssico, Pau. Pau, pots... No deixa que faci eco, això. Una porra. On ets, bro? A Barcelona, a Barcelona! No pregunto, pare, no! Ja t'explicaré, però digues una porra. No, no diré res. Bueno, pues ja parlem després. Tomar por culo. Pau, no puc ara, no puc. Adéu. Una cosa, Santi. L'anècdota molt ràpid. La dècima, jo... Bueno, en aquella època, que era 2013, bueno, es que yo digo al año antes, como antes, que tenía 22, sí, sí, sí. 2013-14, yo vaig plorar cuando era el minut 90, eso es literalmente así, ¿eh? Yo, Casillas la caga al minut 30, a Lisboa, contra el puto Atlético, apropa, y digo, ey, me he flipado, pues, un error de Casillas que de hecho cometió muchos, pero es una mierda. Es un hijo de puta. Es que... típico de Casillas. Puedes decir que Casillas está muy sobrevalorado, sí, tío. Sí, no, te la sí. Doble. Casillas es muy malo, tío. Pero es lo que representa. Muy malo, joder. Courtois es muy más bueno, pero representa muy menos. ¿Sabes qué? Sí, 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 ya, sí. Pero que Casillas porque es español, va a ganar el Mundial y ya está, tío. El Prime de Courtois, ojo, está, fes-ho tú. Ya un Mundial. Courtois ha ganado algún Mundial. España tiene un Mundial. En Bélgica, que vos te guanyi. No, sí. Al Barça. Villa, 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 però, Villa. Però la que li para a Rubén. Que, però sí, però la sí, al Mundial... Moya, moya, que marca Puyol, Courtois, Casillas. Però si el 30% no és de Villa. Al Mundial d'Espanya... No, no, jo Courtois... No, Courtois al 2022, la Champions que dèiem abans... El premi de Courtois és increïble. No he vist cap porter a la meva vida. És el millor porter de la història. No, no, és que semblava de videojoc. Bueno, no sé què dir-te, eh? Sí, sí, que jo ho dic en sèrio. El premi de porter... No, no, semblava de videojoc. No, no, no. El premi de Courtois... No, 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 passa la Champions gràcies al Courtois Prime i al Benzema Prime. Fa dos. I Vinícius. No, l'any passat, no, o sigui, 2022. Fa dos temporades. Bueno, sí. Fa dos temporades. Però, hòstia, és que és el Prime de Benzema ha sigut molt curt, però ha sigut superintens, tio. Ha sigut una puta locura. Puc dir una cosa i no vull opinions al respecte. I el Courtois, sí, una puta locura, també. El Mundial d'Espanya el guanya el Barça. Sí, yes. Vale. Ara deixa'm dir una cosa, o sigui, depèn de com puguis valorar tu quin és el millor porter de la història, si per trajectòria o per prime, o sigui, el millor moment, Courtois del 2022 és una locura. Va fotre una Champions espectacular, que dius, que aquest tio no és normal. No tenia sentit. Però si valores per trajectòria n'hi ha de millors, si valores per trajectòria. Sí, opino el mateix. Això és el que diuen Maldini. És la millor Champions de la història, poder. Jo diria que sí, perquè no eren favorits i jo no m'ho esperava. A cap eliminatori. Jo no m'ho esperava. A cap, a cap. Bueno, es que primero nos toca. ¿Quién nos toca el Benfica? PSG. No, no, pero en el sorteo que estuvo. Ah, ya ves. Nos toca el Benfica y después a Rafael. Y luego el puto PSG nos me cago en la puta. Courtois le para un penalti a Messi en la ida. Nos vamos 0-0. 1-0. Catalán, Catalán. Tío, pecho frío, tío. Va, No, a ver, mundial. A ver, me lo estoy diciendo en Catalán. Quedan 10 minutos. Catalán, Catalán. Comparemos 11.
Dale. Jo et faig uno per uno i vosaltres em dieu amb qui us quedeu. Ja sàpigues, vale? Que jugarà contra tu. Ronda ràpida. Però, ronda ràpida. Jo us el amb el que et quedes així ràpid i ja està. Ràpid i o sigui, ja està. Jo, no m'hi passes. Aleix, Aleix, no passes. Jo m'he cagat amb el no Barça i amb el Madrid de 2014. O sigui. Sí, però pots fer X. Bueno, sí, sí, pots fer X. Jo posaré jugadors que actualment estiguin tipo per jugar. No posaré ni Pedri ni de joc. Què anava a dir? Aleix, fem un 11 entre el de Madrid i el Barça, entre tots, a veure si ens posem d'acord allò. Vale. L'hem de fer. Entre el 7 hem de fer un 11. Igual que aquesta balsòria, no? Mental o sinó que no hi ha massa temps. Ara! Entre el 7 hem de fer un 11. Fes això que dic al Guillem que m'ha agradat. Ter Stegen o Courtois? Ah, clar. Kepa. Ter Stegen o Kepa? Ter Stegen. Clarament Kepa. Ara mateix, eh? O sigui, estem parlant del nivell que tindran. Ter Stegen. Anem un per un, però. Que poi el tenia el FIFA i era top, eh? No és broma, tenia el FIFA. El Gerard ha de ser el primer. Ter Stegen, que... Jo! Que comenci. Jo tinc que decidir, que no tinc ni puta idea. No, Ter Stegen, així, el tio rubito, no? Con el implante. Ha anat a Turquia, bro. Que era la puta mare. Sí, rubio. Està guapo. Tio, jo no ho entenc. Estava molt puta. Així marimón. Va, va. Lateral 3. S'ha anat a operar a Turquia. Carvajal. El teu pes de la mà, tio. Callem, ah, jo ara. No, no, anem així, tio. Ah, vale, vale. Ter Stegen està clar. Sí. Sí, vale. No, ningú dirà que Ter Stegen ho ha dit tothom. Vale. Vale. Defenses centrals del Barça. No, no, lateral, lateral. Lateral. Ah, lateral dret. Joao Cancelo o... Carvajal. Carvajal. Espérate. Espera, per l'altre, va, Guillem. No, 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 Gerard, Gerard. Ara hi he començat. Puta idea. Vale. Torna-li aquí, són. Joao Cancelo o Carvajal. Em sona molt... Ah, no, el Cancelo és aquell, és el Coca, no? És el vampiro que fa. Ah, sí, sí. Aquest em cau bé. Vull aigua mineral, senyor. Això no ho havia sentit mai. No? No has vist el vídeo aquell de que li estan fent una entrevista i... Sí, sí. Hòstia. Després te l'ensenyo. Ara t'ensenyo. Santi, què tens d'aigua mineral? No em queda. No queda. Va, lateral, lateral. Carvajal o...? Cancelo, em cau molt bé. Jo Carvajal i diria clarament ara està en el seu segon prime. Sí, sí, Carvajal, en diferència. Actualment, eh? Cancelo, 100%. Cancelo. Cancelo. Jo no sé què dir-te, la veritat. Cancelo defensivament té algunes cagades que... Has de dir un nom, ja està. Hòstia puta. Va, pipa, pipa. Se queda poc temps, jo em quedo amb Carvajal i mira que no m'agrada gent. Hòstia puta. Portem 4 hores, vaca. Centrals. Centrals, central dret diria que és Araujo, no, pel Barça, i pel Madrid Nacho, Rui. Perquè... Per Nacho. Nacho. Que rico, Nacho. I Alaba, que per cert, Nacho no jugarà. Ala, però ja, Alaba central esquerra i Rüdiger central bueno, dret, o no? Sí. O com va això? L'esquerra, Alaba. Vale. Vale, central dret, Rüdiger. Rüdiger, Araujo. Rüdiger contra Araujo. Gerard. Rüdiger. L'any passat Araujo, ara Rüdiger. Ara mateix Rüdiger és el millor central de la Lliga. Bueno. Sí, sí. No. Vale, vale. Jo em quedo amb Araujo. Rüdiger és un pifies. Araujo. Està molt bé, Rüdiger. Araujo. Araujo. Central esquerra, Koundé. Alaba, Koundé. Koundé i Alaba. Koundé que és mig Montblanc. Sí. Koundé es va lesionar a Montblanc. El Koundé està a Montblanc. Koundé es va lesionar a Montblanc. Es va lesionar a Montblanc. És que just després d'anar a Montblanc es va lesionar. Gerard, tu que ets el Koundé. El Koundé va anar a Montblanc. Sí, el Koundé, el cabron m'ha copiat. El Koundé, el cabron m'ha copiat les sabates. No fucking way, tio. M'has copiat, el cabron. Això no l'havia vist, tio. Que sí, que m'has copiat. No, que no t'havia vist les sabates. Porto les sabates al cabrón, cabrón. Koundé o Alaba, Gerard? Koundé, va ser molt bé. Ua, no t'apropis tant. Koundé o Alaba? No! Koundé, tio, que el fotin a Alaba. Però Koundé està lesionat, és Christensen. Koundé. És Christensen, és Christensen. Jo em quedo amb Alaba, sóc molt hater de Koundé. Com a lateral Alaba, eh? I Alaba m'agrada molt més. Jo, Koundé. Koundé. Koundé? Jo em quedo amb Koundé, si jugués Christensen, me quedo amb Christensen. Però ara hem de fer la del partit, la del partit és Christensen. No! Koundé està lesionat. El Koundé està lesionat. Hòstia, pensa... Pues fem Christensen. Fem amb Christensen. No s'ha informat. Perdoneu-me, tio, no sabia que Christensen està lesionat, tio. El Koundé. Christensen. Koundé està lesionat. O sigui, el porro. El porro. Joder. Porro, eh? Vale, doncs... Christensen? Christensen. Josep, Christensen contra l'Alba? I diríeu abans Christensen que l'Alba. Jo Alaba, jo Alaba. Alaba, Alaba, Alaba. Jo ara mateix dic abans Christensen que Koundé. Vale, lateral esquerra, Àlex Valde contra Fran García. Què dius, Mendy? Mendy, si vam passar amb les mans, al revés. Podem triar allò jo, si... Jugarà Fran García. Jugarà Fran García. Pedro va petir sola, va. Jugarà Mendy. Però jugó com el culo ayer, eh. Però defiende de puta madre. Què va, jugarà Fran García, jo crec. No, no, jugarà Mendy. Mendy, Mendy, va. Jugarà Mendy, Gerard, Mendy contra Àlex Valde. Alejandro. Alejandro Valde. Alejandro Valde.
Valde. No me lo creo. Sí. Bueno, era fàcil aquesta. Dicho que no sé. Que em fa ràbia, tio. Que m'han dit que va dir, m'han dit van tindre la polla molt grossa, ben malíssim. Però efectivament, aquí compares, aquí comparis, aquí comparis, que sí, amb Bellingham. Espero que no digueu l'altre. No. És que ara Oriol Romeu i l'únic bo que és el FIFA. Nois, espereu una cosa. Barça jugué amb 4-3-3 i Madrid 4-4-2 amb... No, és l'únic. Amb rombo, no? És el mateix. És un 4-4-2 amb rombo. Vale, o sigui, pivot defensiu juga Tchouameni i pivot defensiu del Barça juga Oriol Romeu. Però és que Camavinga pot jugar d'on deixa. No jugarà Oriol Romeu. Sí que jugarà Oriol Romeu. Sí, perquè el Frenkie de Jong està lesionat. Pedri no jugarà, tio. Pedri està lesionat. Però que el Pedri és interior, desgraciat. Però que jugarà Gundogan de... Pedri no jugarà al Clàssico. Vale, Gundogan juga al Clàssico, segur. Portes dos anys sense jugar. Sí, segur, segur. Vale, Gundogan, Gundogan... aquest està interessant. Gundogan contra Tchouameni. Com a pivot, eh? Sí, sí, com a pivot. Ai, perdó. Com a pivot? És que un pivot que m'agrada molt LeBron. No, és que ni puta idea, tio. Juan LeBron, eh? Juan LeBron, el de pàdel. No, quin has dit? Tchouameni i... I Gundogan. No sé ni quin sóc, tio. Vale, vale. Quins dels dos noms és més raro? Tchouameni, va molt bé el nom. Santi. Es diu Aurelian. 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 Jo trio a Gundogan. Com a pivot, eh? Ah, com a posició pivot o... Ah, com a pivot, Gundogan. S'enfronten com a pivot. Com a pivot, Tchouameni em sembla confiable, però com a jugador en general, Gundogan. Vale, va. Tchouameni, Tchouameni, clar. Jo poso una X aquí, eh? Jo aquí, ara mateix el Tchouameni. Gundogan. Està molt... No, no, no. Està molt extra. Totalmente que és. Gundogan és un jugadoràs. Vull opinar una cosa. Està molt infravalorat, Gundogan. No, el Barça. Però ha vingut el Barça a retirar-se. No, no. Vale, s'ha vingut a retirar-se. Tio, està jugant bé, Gundogan. I Tchouameni és bo, eh? Tchouameni ho fa bé i el darrere... El Tchouameni no. No, defensivament, el darrere de pivot te don confiança. És el tio Gundogan. Tu et trobes un tio d'1,90 amb uns braços que així... Tchouameni, tinc exclusió, marca el clàssic. Marca en el clàssico de Longshot. Gundogan. Could be real, eh? Santi, could be real, dic, eh? Vau veure el Tito Yados amb Gundogan, que li va fer el... Sí, tio, el croissant, cabrón. El fucking croissant. El Yados? El Yados amb el Gundogan. Jo no l'he vist, tio. Nois, acabem l'11, va. Me toca interiores, no? Amb català interior, Aleix. Sí, Pedri sí que arriba. Pedri, vale, doncs Pedri contra... No, Pedri no surt. Que sí que arriba, Pedri. Diu que arriba, diu que arriba. Que sí que arriba. Va, Pedri contra... Contra qui? Camavinga? Si dius cross, no hi ha comparació. Hòstia, també hem dit que... Potser juga Camavinga. Pedri, no, no, Pedri Camavinga. Pedri Camavinga. No, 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 no jugarà Camavinga. Camavinga amb Gavi. L'alineació serà... Modric. Modric i Cross. Valverde i Cross. Valverde i Cross. Valverde contra Pedri? Us sembla bé? Valverde contra Pedri. No, Valverde no juega. Sí, jugarà Valverde. Clar que jugarà Valverde. No, jo crec que faran... És que l'Ancelotti és capaç de fer Modric-Cross, però jo crec que el Cross... No, no, Modric-Cross. Jugarà Modric-Cross, guanya el Barça, jo t'ho dic ara. No, i que jugarà al lateral Camavinga, que no ho havíem dit. També és veritat. A veure, en què quedem, cabrones? Bueno, va, prefereixo Valde igualment. Pedri, Pedri Valverde, Pedri Valverde. Ara mateix. Has de pensar en un Pedri recuperat. No, no, me callo. No, no, ara mateix. Claríssim. Molt bé, Santi, molt bé. A ver, Santi, ràpid. Jo, Federico. El Pajarito Valverde. Pajarito Valverde. Pajarito. Valverde, perquè Pedri arriba de lesió. Valverde. A l'altre interior, Belli... No, Bellingham no. Cross contra... Gavi. Gavi, que per cert està aquí, el tècnic. De fet, l'hem entrevistat abans. Hola, hola, que heavy. Va, va, dale, dale. Cross, cross. Cross, Antonio Cross, Toni, Toni Alto. Claríssimament, Toni Cross. Pablo, Gavi. Gavi. Pablo Paez, Gavira. Gavi, cabrón. Gavi. Gavi està molt sobrevalorat, tio. Tio, a mi m'encanta. No, no, Gavi és l'ànima del Barça. Sense Gavi, el Barça... Si l'Andri amb la selecció, anar a tots cachondos, cabrons. Però, tio, Toni... Perquè se folla la princesa. No, que ara està mostrant el sargento. Ara està mostrant el sargento raro, la princesa. Que locura. Com va aquest tio? M'ha pixat. No, jo, aquest paio, tio, té una puta cara que s'ha de trepitge. Porto mitja hora pixant-me, agafa se'm va. Va, nois, nois, em feu l'onze de baix, que no, capítol, sisplau. I després, si voleu, ja veurem. Va, Bellingham contra... No, Bellingham no, Bellingham l'hauria de comparar amb el delanter centre.
Bueno, sí, no té raó. Rodrigo no, hauria de ser amb la Mini Amal. No, quan tens 3, o sigui, Lewandowski... Rodrigo no, o la Mini. No, però no, la Mini s'ha recuperat. Sí. No, ara ha entrat la convocatòria avui. Això vol dir que jugarà. Que avui no jugarà, no, però... No, tio, és que el Madrid que juguem amb fals 9. No, juga... Ah, fals 9, però... No. O sigui, és en Bellingham fals 9 que serà Ferran Torres. Ràpid 10 minuts. Jo és que Bellingham amb qui ho compararíeu? És que és Bellingham, ja està, tio. O sigui, Bellingham és el millor fitxatge va, de la... Fem la guapa. Bellingham o Lewandowski? Bellingham. Bellingham. Bellingham, creixement. Bellingham. No, és que no m'ha acabat molt, tampoc, eh? Vinícius ara mateix contra Lamine Yamal, que m'agrada més, tio. Lamine. Vinícius. Jo ara mateix em quedo amb Lamine. Ara, el clàssico, Vinícius... Però no pots valorar per dos partits. Lamine, que també tenia que vindre aquí en el tècnic, no? És veritat. Però no ha vingut. I després va quedar Ferran Torres, no? O qui jugarà? No sé si jugarà Ferran Torres. Ferran amb Rodrigo. Ferran amb Rodrigo o amb Joselu. Ferran i Joselu. Va. Ferran i Rodrigo. És un atropellament. El tiburón. Ferran, no, Joselu està massa xetau per Ferran. Ferran o Joselu? Ai, Ferran o d'esto, tio, Rodrigo. Jo vull dir que estic enfadat amb Rodrigo. Jo també. És malíssim. Però abans hagués dit Rodrigo, claríssim. Aquí hem de dir a Ferran. Però una cosa, quan jugàvem a Espanya, tothom criticava a Ferran Torres. Sí. És que jo dic Rodrigo, jo no, Ferran Torres, perquè estàvem la Sira. Però Ferran Torres és un shark, loco. Ja, ara sí, però fa... jo què sé. He de concloure aquest programa ara mateix, per tant... Tiburón Ferran Torres. Gràcies a tots per convidar-vos. Santi, Moya, Gerard, Albert, Josep, el Guillem no sé què fot. Gràcies, Ploma FM Ràdio, per fer això possible i ens veiem a la pròxima, nois. Gràcies. Adéu. Adéu. Alguna musiqueta?